Moltes gràcies. Molt bon dia a tothom. Efectivament, han sigut moltes les ocasions que hem abordat el conflicte israelo-palestí en aquest plenari, moltíssimes. Són temps convulsos, són temps complexos, certament, i com ja vaig dir en una ocasió, Junts per Catalunya, a diferència d'alguns, som incapaços de diferenciar el dolor i patiment de les persones segons de quin bàndol se sentin més properes o segons de quin conflicte estiguin parlant. Ja fa més d'un any d'aquell atac terrorista indiscriminat de Hamas contra la població civil israeliana que va desencadenar tota aquesta tragèdia. Un atac que recordo es va produir precisament quan s'anava a anunciar un acord històric entre Israel i l'Aràbia Saudita amb la participació dels Estats Units, de Biden i Qatar. Acord que havia de venir a marcar un punt d'inflexió en el mapa geopolític regional i que inquietava profundament a Hamas, a Hezbollah i al mateix Iran, que ha anat agafant aquests darrers anys una gran influència en tot l'Orient Mitjà, fracturat per múltiples conflictes que avui, per part de diversos grups, se n'ha fet esment i de vostè mateix també. Aquell atemptat terrorista de Hamas va frustrar deliberadament un acord que cercava la pau regional de forma diplomàtica, acostant Israel amb els seus veïns àrabs. I alhora, també fa més d'un any, òbviament, que Israel es va en primer moment defensar d'aquell atac terrorista, defensa inicial que el govern Netanyahu va acabar convertint en una espiral bèl·lica tremenda contra Hamas, amb un impacte terrible sobre la població civil indefensa i tal vegada hostatge també dels seus propis dirigents. Des de llavors allí s'hi viu una situació dramàtica, tots ens hi hem referit en múltiples ocasions, una tragèdia per tothom, per homes, per dones, per infants, la majoria palestins, també israelians, tots víctimes a la fi del terrorisme de Hamas, de la desproporcionada bel·ligerància de la resposta de l'actual govern de Netanyahu. I davant d'aquesta extrema crisi de violència i humanitària, Junts per Catalunya sempre ens hem mantingut inalterables en advocar que mai ni sota cap circumstància es poden conculcar ni els límits marcats pel dret humanitari ni pels tractats internacionals. Hem condemnat i ho seguirem fent sempre tota transgressió en aquest àmbit, vingui d'on vingui. Perquè l'impacte humanitari, com dèiem, és colpidor, es compten per milers les víctimes civils, el dolor i patiment cap a les dues poblacions no està disminuint tampoc davant aquesta feblesa, evident feblesa d'aquest alto al foc provisional, amb la por a nous atacs i sobretot per les extremes dificultats per rebre l'ajuda humanitària que és tan necessària, aquesta ajuda humanitària que han de fer des del seu govern tot el possible perquè segueixi arribant. I avui s'hi ve a sumar un nou actor, el nou president nord-americà Trump, que fa 2 setmanes també va exhibir una supèrbia i prepotència al nostre entendre immorals davant del president Zelensky, que formulava per Palestina una proposta que, lluny de ser ponderada, era estrambòtica i certament ben irreflexible. I com és possible? Ens preguntem nosaltres que encara alguns li facin seguidisme o que ni tan sols li riguin les gràcies amb els darrers moviments del president del país més poderós del món. Sens dubte que els conflictes molt probablement augmentaran i la democràcia al món, també a la vella Europa, es podria acabar veient arraconada per totalitarismes. Com tot repte complex, la geopolítica es configura en matisos, fugint dels prejudicis ideològics, tot blanc, tot negre, que és exactament el contrari que està fent el president nord-americà. En tot cas, Junts per Catalunya continuem advocant per la solució dels 2 estats, com ha fet vostè avui aquí, 2 estats que convisquin pacíficament. Per això també condemnem l'adquisició de noves terres per part dels colons israelians i les violacions dels drets humans a Cisjordània, etc. Junts per Catalunya, com deia, donarem suport a totes les solucions diplomàtiques que permetin assolir el desenllaç dels 2 estats, fins i tot la presència al territori, si convingués, d'un contingent internacional que contribueixi a convertir en definitiu aquest alto el foc provisional i que acompanyi i que cooperi en l'establiment de la solució definitiva de la pau.
I, senyor ministre, més enllà d'aquest reconeixement molt primigeni que van fer vostès de l'estat palestí, com afrontarà aquestes noves reunions, aquestes cimeres que ara ens ha explicat que hi participarà el seu govern? En tot cas, quan es tracta de cercar la pau al Pròxim Orient, no es pot limitar exclusivament al conflicte israelo-palestí. La complexitat aquella regió és descomunal, pateix múltiples conflictes, tots interrelacionats, amb dinàmiques sempre ètniques, amb orígens històrics, i Junts per Catalunya defensem que no es pot abstreure d'aquestes realitats, d'aquestes altres realitats d'opressió, de violència, de conculcació dels drets humans, de desplaçaments massius, com n'hi ha tants en aquell mateix entramat regional, i volem saber com l'interpel·len també, perquè creiem que en ocasions estan tenint una actitud bastant passiva respecte a la preservació dels drets humans per part d'alguns estats de l'Orient Pròxim, que no reben la mateixa atenció mediàtica ni crítica d'altres conflictes com el de Gaza o israelo-palestí, i aquest desequilibri en l'atenció de les víctimes o de les injustícies perpetua una visió molt esbiaixada de la pau. Per exemple, quin és el seu capteniment davant la neteja ètnica de desenes de milers d'armenis provocades per l'ofensiva militar azerí? O respecte al poble kurd, el poble més gran, nombrós, del món sense estat, i que ha estat sistemàticament oprimit i històricament marginat. Ara que el PKK ha posat les armes, quin suport ara rebrà del seu govern al poble kurd? Com se l'ajudarà a establir una identitat política pròpia? Reconèixer una regió autònoma kurda a Síria permetria corregir una injustícia històrica i alhora alinear-se amb els principis establerts en la Carta de les Nacions Unides respecte a l'autodeterminació dels pobles. Els kurds a Síria, organitzats sota l'administració autònoma del nord i a l'est de Síria, han demostrat la seva capacitat per a governar de manera més democràtica, més inclusiva, més estable. Junts per Catalunya creiem que el seu reconeixement enfortiria la lluita contra el terrorisme a la regió i també en fomentaria la seva estabilitat. En canvi, no veiem com el seu govern condemna els atacs de l'exèrcit turc i de les milícies sostingudes o que tenen el suport de l'exèrcit de Turquia contra aquesta administració. No fa ni un mes que el president socialista de Catalunya, el senyor Illa, es reunia amb l'ambaixadora turca per enfortir els llaços i col·laboracions, però no vam sentir ni una paraula de condemna per les accions d'opressió i marginació vers el poble kurd. Junts el requerim, senyor Álvarez, a instar el president Erdogan a deixar d'atacar l'administració del poble kurd. Els demanem que ho facin. No es pot parlar honestament de pau si no s'aborden totes les formes de violència i injustícia, i no donaria aquesta compareixença per parlar de tantes que afecten a tants pobles i a tantes minories, i també en la regió a la que ens estem referint, els drets de les dones. I canvio de tema ràpidament. Aquests 2-3 anys estem observant una sèrie d'iniciatives de cooperació i estratègies comunes comercials, industrials, culturals, que reflecteixen un acostament notable entre Espanya i la Xina. Un apropament que ha comportat que la Xina s'hagi convertit en el quart soci comercial d'Espanya. Vostè, senyor ministre, s'ha mostrat especialment proactiu en enfortir aquestes relacions, no només diplomàtiques, sinó també culturals i econòmiques, però el règim xinès, lluny de realitzar cap canvi democratitzador, segueix utilitzant la seguretat nacional com a pretext per conculcar de forma sistemàtica els drets i les llibertats fonamentals. País on es produeixen detencions arbitràries i enjudiciaments sense garanties a defensors de drets humans i activistes pels drets de les dones, col·lectius LGTBI, etc., on es sotmet durament a poblacions com l'Uigur, la Kazaia. Diversos experts de les Nacions Unides s'han mostrat profundament preocupats per les polítiques del govern xinès dirigides a la destrucció també de llengües i la cultura de determinats grups ètnics, com el tibetà, i pel que fa a Hong Kong, un dels centres econòmics, financers, productius més importants del món, que constitucionalment té reconegut un estatus polític propi, però que els darrers anys està patint del règim xinès, escolti bé,
una recentralització de les competències de l'autonomia, la imposició del xinès mandarí a les escoles, nombrosos episodis de violència policial aplicant aquesta llei de seguretat nacional que va ser fa pocs anys instaurada per el líder vitalici Xi Jinping, centenars de detencions arbitràries, coerció de la llibertat d'expressió, il·legalització del partit independentista, empresonament de líders polítics opositors, l'anul·lació d'actes de diputats electes. Creu que és encertat, senyor ministre, adjectivar totes aquestes pràctiques com a pròpies d'un estat imperialista i autoritari? Suposo, espero que la resposta sigui que sí, senyor ministre, i permeti'm, i acabo de seguir, després no faré intervenció, permeti'm ara obrir un petit parèntesis i deixar per un moment l'exterior i mirar dins de casa seva. Els drets humans no es poden defensar ni a la carta ni a depèn d'on s'infringeixin. O es defensen a totes i arreu, o s'ignoren i es conculquen. I si imposar una llengua a les escoles, o empresonar opositors polítics, o anul·lar actes de diputats electes conculca els drets humans a la Xina, també els ha conculcat aquí. Ha parlat abans, ha començat quasi bé, de parlar d'estrechar lazos entre demòcrates. Estem parlant de la Xina, que estan estrenyent aquests llaços de forma molt intensa. Continuarà aquest acostament comercial i cultural amb un estat que esclafa drets i llibertats i les minories nacionals? I si és així, quines contraprestacions? Òbviament en termes de promoure que el règim xinès cessi les seves vulneracions dels drets humans està posant sobre la taula. Moltes gràcies.